compte tots junts. Em voleu ajudar? Sí! Tinc alguna idea? Emma. Jo faria d'ajudar una mica les iaiones, perquè moltes no poden baixar les escales i anar a buscar menjar. Algun dia un altre, Guillem. Que la gent adopti els refugiats. Així els refugiats estaran orgullosos de lo que heu fet. Alejandro. Que tota la gent recicli bé. Jo faria, donaria més diners als hospitals perquè treballessin més bé. En tenim algun altre? En necessitem!